Des de Domenyo us presentem les nostres històries líquides des de 1917, en aquest cas de la gamma ecològica Ànima Nua Cor Viu, un DO Penedès de la varietat Xarel·lo 2023, i bueno, això prové de vinyes de la zona alta del Baix Penedès, cap a uns 300 metres d'altitud. Escullen el seu punt òptim de maduració i després en celler realitzem una petita maceració pel·licular en fred, una fermentació inoxidable també a baixa temperatura i posteriorment hi ha un treball de mares per una miqueta donar-li aquesta complexitat i donar-li més volum. Quan la veiem a la copa veiem que té tons de groc intensos, en rivets verdosos i en nas trobem una barreja de fruites de pinyol acompanyat d'unes notes d'herbes aromàtiques mediterrànies que li aporten frescor i li aporten molta complexitat. En boca ens trobem un vi molt golós, molt de greix, molt agradable en boca, té aquesta punta d'acidesa i aquestes notes finals d'herbes aromàtiques que ens l'allarguen i ens fan molt viu amb el seu pas de boca. És un vi ideal per maridar amb formatges semicurats, amb embotits, amb pastes i amb peix blancs.